Robert Pujol, Arseni Frigola i Jordi Frigola han estat els primers premiats amb el guardó Tres Pioners, que la Fundació Climent Guitar entrega per reconèixer persones que en el seu moment van ser visionàries. És un nou premi que també entreguen les fundacions Jordi Comas de Platja d'Aro i Gaspar Espuñacet de Barcelona. En el cas de l'entitat lloretenca, l'ha lliurat aquest dijous en una doble gala dels Premis Climent Guitar 2020-2021. És a dir, s'han lliurat els guardons de la 6a i la 7a edició, ja que l'any passat la pandèmia va impedir fer la gala. El més destacat ha estat la novetat dels Tres Pioners. Robert Pujol ha estat guardonat amb el premi del 2020 com a fundador de l'empresa d'autocars Transports Pujol. Després de tants anys, no? de treballar en el turisme, que ens donin un premi, un reconeixement, jo trobo que està molt bé, molta il·lusió. Per mi, per la família, que hem treballat molt, pels nois, bé, molt bé. De la 7a edició, la del 2021, s'ha volgut destacar Arseni Frigola, coincidint amb la celebració del centenari de la pastisseria Frigola. Per nosaltres és un motiu d'alegria més aquest any del centenari i, per tant, agrair a la Fundació el fet que ens hagin guardonat amb aquest premi. A més, s'ha lliurat un accèssit del 2020 a Jordi Frigola, de l'Hotel de la Mar. El premi, realment els premiats són els meus pares i els meus oncles i la meva tia, no? Que són els que van construir l'hotel l'any 1957. No? Jo crec que estaríem molt contents d'haver-lo rebut. No? El CDA de Càritas ha rebut el Premi Climent Guitar a la Solidaritat 2021 per la seva gran tasca social des que va esclatar la crisi del coronavirus. L'entitat ha rebut el guardó amb agraïment i satisfacció. Estem molt contents que per qualsevol persona que fa una acció i troba un reconeixement és com doblement important. En la categoría de música, una Lucrecia molt emocionada ha rebut el premi del 2021. En este año que me den el premio de la música, pues para mí es grandísimo porque este año he vuelto a salir con un nuevo disco, estoy también realizando mi gira, he tenido reconocimientos también a nivel estatal y bueno, el premio Climent Guitar es para mí un altísimo honor y me llena de muchísima emoció. Entre molts altres, els Premis Climent Guitar també han reconegut personalitats com el màgic Andreu, que ha rebut el Premi a la Solidaritat del 2020, i la cantant Gisela en la categoria de música 2020. A banda del nou guardó Tres Pioners, els Premis Climent Guitar compten amb les categories de solidaritat, formació, música i emprenedoria, les 4 vessants més destacades de la vida de Climent Guitar. Des de la Fundació consideren que amb 7 edicions els guardons estan ja consolidats i esperen poder-los entregar molts anys més. La Fundació és el que més ens agrada de treballar, d'apostar. Estem treballant molt intensament aquí a Lloret de Mar, tenim un patronat de luxe i jo espero que hi hagi Fundació Climent Guitar i, per suposat, Premis Climent Guitar per molts anys. Tots els premis s'han lliurat, com sempre, a la sala Palace Atenea de l'Hotel Guitar Central Park.